La condecoració a Fermí Martí és una burla al poble. És indignant que es premia este responsable policial que ha estat condemnat a 6 anys de presó i a 3 anys d'inhabilitació per delictes de coacció a dones que exercien la prostitució com és públic. És a més una provocació que se condecore a este policia quan recentment li hem demanat al subdelegat que el cese i l'obriga a un expedient per la brutalitat que va emplear contra xiquets i xiquetes en una concentració pacífica fa unes setmanes. El subdelegat del govern, David Barelles, amb aquesta medalla està premiant conductes rebutjades per la immensa majoria de la societat. Esquerra Unida ha exigit la retirada de la medalla.